sí, era un fantasma. A veure, jo vaig anar a Madrid i el meu nòvio, una persona que sap que jo quan veig llibres no em puc controlar, em va portar a una llibreria molt xula, atesa per una noia, una senyora molt simpàtica i molt agradable, que es diu Cintarima, que està entre el centre tirant cap a Lavapiés. Vale. I en aquell moment, feliç de la meva vida, vaig ignorar la meva llista de llibres per llegir, vaig ignorar tots els llibres que m'havia portat per llegir, ho vaig ignorar pràcticament tot. I em vaig comprar El Nacionalismo, que aquest sí que m'ha acabat, que tinc un vídeo parlant sobre ell, molt bonic. Biblioteques imaginàries, que me l'he de llegir, que és que m'encanta aquesta editorial Acantilado, fan coses tan xules per estudis literaris o per qualsevol persona que li encanti la literatura. I tots aquests temes de curiositats, coses de temes antropològics, sociològics, estan superbé. A vegades són assajos, a vegades són històries, tenen autors i autores de totes les nacionalitats que experimenten també amb el llenguatge, amb les històries dels personatges, i a mi m'encanta i em flipa la qualitat i estava superbé de preu. Em va costar 14, que per ser aquesta editorial ho veig bé. Després, Cartes al Padre, de Kafka. Per què? Doncs perquè a mi la Metamorfosis em va agradar, la veritat, sobretot la segona vegada. La primera vegada va ser com també perquè la primera vegada vaig anar molt a pinyó perquè me van obligar amb la carrera. Però quan em vaig tornar a llegir pel meu propi compte, vaig plorar com una magdalena amb el final, i l'últim capítol ja em va semblar bestial i em sembla brutal, la veritat. Però Cartes al Pare explica tota la seva tensa relació i, de fet, també hi ha anàlisis de Nabokov parlant sobre aquestes cartes, i a mi això va ser el que més em va interessar quan vam treballar Kafka primer. Després, el que m'estic llegint ara, que ja penjaré una crítica d'aquest llibre, un llibre que m'ha enamorat des de la primera pàgina, que és de Dostoyevsky, perquè com que no l'he tocat poc jo a la carrera de Dostoyevsky i no el tocaré gens, vaig dir, me voy a leer Apuntes del subsuelo. Ja, o sigui, amor. O sigui, li tinc fascinació jo a aquest llibre. I quan te llegeixes la seva biografia, és que estic per fer un vídeo de 3 hores un dia parlant d'aquest home, és brutal. Però que sí, queda parada de comprar llibres en algun moment, així que no em porteu a llibreries o em vareu amb els ulls, si us plau.